Bé, la Marjal d'Almenara és un aiguamoll molt important, de 1.500 hectàrees que s'ubica entre la comarca de la Plana Baixa i el Camp de Morvedre. Com altres zones humides valencianes, pateix la presència de nombroses espècies exòtiques que ha introduït la mà de l'home. És precisament el que ha passat amb la tortuga de Florida o d'orelles roges, que competeix pel menjar i per l'habitat amb les nostres tortugues autòctones valencianes. Avui acompanyem voluntaris d'Acció Ecologista Agro que fan recerca i captura d'esta espècie invasora. Fa 14 anys que Acció Ecologista Agro està retirant tortugues exòtiques de la Marjal d'Almenara. Ramon, quin és el motiu pel qual feu aquest projecte? A veure, el projecte EMIS, com tal, que porta ja 14 anys, no sols consisteix ací als estanys d'Almenara en el cens de tortugues autòctones, sinó al mateix temps el que fem és retirar de les exòtiques per protegir un poc la biodiversitat d'ací de la Marjal. Aquest any, en apenes un mes que portem, ja en portem 70 adultes retirades. L'any passat arribarem a 500. Ací s'ha adaptat molt bé i el que fa és desplaçar a la tortuga autòctona d'ací buscant els millors solàriums, inclús menjant-se, perquè és carnívora, se'n menja samarucs, anguiles, o sigui, tot el que pilla per ahí. Aquesta és la tortuga d'estany. Aquesta és la tortuga d'estany. L'autòctona nostra, no? La Emis orbicularis. I mira quina alegria, que és una adulta, una femella adulta, i no ha estat mai capturada. I si són autòctones, portem un cens ja, i fem marcatge, les censem i les tornem a deixar al mateix lloc on l'han trobat. I Enric, quants anys fa que esteu protegint aquest espai i com ha canviat aquests anys? Pues, bueno, ara, d'ací dos mesos farà 30 anys, exactament. Va ser el 1995, quan fèrem una denúncia de dos pous que deixaven tot això que veieu ara en aigua, ho deixaven en sec. I n'hi ha una altra cosa que encara ens posa més nerviosos. Veure els cartells de Sevende. O sigui, tot això aparegué ple de Sevende, que era de Pasqual Hermanos, una empresa molt gran, Idole, que ho havien posat a la venda tot. I ens havia arribat notícies de que la gent demanava garanties a l'administració de que se podia plantar tarongers i altres coses en sec. I això ens va posar ja en alarma. Han passat 30 anys, està satisfet? I quin és, què s'ha aconseguit en quant a la protecció efectiva i legal? Bueno, així, des del punt de vista de legislació legal i tal, hem arribat al top. O sigui, som des de l'any 2018, som el número 2338, lloc d'importància internacional del conveni Ramsar.